no, donant gràcies, gràcies a tots els que heu vingut i gràcies al Jordi Via i al Xavi Palos que estan aquí una mica per explicar, si fóssim una jornada d'economia, diríem un model d'èxit, però no cal parlar de model d'èxit, sinó d'un model que d'alguna manera està funcionant i que està funcionant ben a prop d'aquí i que és un model econòmic que precisament no parteix ni de les multinacionals ni de la construcció, diguéssim, des de dalt, sinó precisament de tot el contrari, des de baix. Però si veus una mica, i jo no parlaré quasi gairebé gens, sí que després al debat doncs, ja moderaré i tal, però tampoc no caldrà, suposo. Però si veus una mica el Jordi Via, bueno, a banda de tenir estudis de ciències econòmiques, estudis complementaris amb organització empresarial, dintre del món del cooperativisme, ha estat president de la Federació de Cooperatives de Treball de Catalunya i ara és el comissionat d'Economia Cooperativa Social i Solidària de l'Ajuntament de Barcelona, de Barcelona en Comú. A banda d'això, també ha estat redactor de molts dels programes que tots heu presentat a les municipals. Una part del programa de la CUP parteix en bona part de la seva inspiració en l'àmbit econòmic. Per tant, tenim un coneixement important d'allò que fa a nivell teòric, però no explicaré també el que fa ja dintre de la pràctica actual. És membre de l'Assemblea Permanent de la CES, no sé si encara ara. De la Xarxa d'Economia Social i Solidària, i és un referent dintre de l'àmbit precisament de tot el que és l'economia social i solidària, tant a Catalunya com a la resta de l'Estat. El Xavi Palos és ara mateix el president de la Fundació Roca i Galés, que és la fundació més important que com a mínim tenim dintre Catalunya, dintre del que és el món del cooperativisme, que a més a més ha tingut a partir de la seva intervenció i de moltes altres intervencions una relació important. És una fundació que potser alguns coneixeu de les jornades que s'organitzen a Prada i Conflent cada any, que són unes jornades sobre cooperativisme, però que bé, a partir també d'aquesta renovació i de la confluència entre tot aquest món barceloní de cooperatives creades a partir dels 90, dels 2000 i d'allò, i la confluència dintre de la Fundació ha tingut una renovació i un canvi important. També és membre de la CES i bueno, la seva trajectòria anterior, no sé si comença, però jo el que conec d'ell comença dintre de l'anarcosindicalisme, continua dintre de la creació d'una cooperativa que encara existeix però que és mítica, com a mínim perquè és que quan estem als pobles allunyats del món només llegim les històries del Zagra, no? Que és trèvol d'una cooperativa de missatgers, de gent que es va autoorganitzar precisament en contra de l'explotació, va acabar creant una cooperativa d'autoexplotació, com totes les cooperatives, evidentment, però que va ser tot un exemple en aquell moment i que ara evidentment no està sola ni molt menys, sinó que és una més de moltes de les organitzacions cooperatives que hi ha. I els dos, potser més el Xavi, però no sé tampoc en quin d'allò, són diguéssim alguns de les moltes persones que organitzen la Fira d'Economia Solidària de Catalunya, que és ja un referent dintre no només de Catalunya, sinó de tot l'Estat, i que, bueno, que suposo que algun dia també diguéssim tindrà, no sé si una concessió o un espai petit o una nova fira dintre del nostre àmbit territorial quan aconseguim d'alguna manera arrencar tot això que suposo que avui aprendrem. Doncs, sense més, no sé qui comença, endavant.